very easily done. Put some bitches out in the stand, we'll do it on how this system works. Allora, la compagnia passaggio però mira, è una cosa non è copertura. Molto interessante.
Bueno, Va, pues va, vinga. Tu anem. amb la quantitat de maleta que portes podies portar un embrague, Mira, tens aquí benzina... llum obert, fotocòpia. Tens llum No obert. hi cap res aquí, Un remolc. no hi cap res. Hauré de portar una moto de recanvi. Clar, No? ja, i un remolc per portar l'espallada, clar, si no. És la primera vegada que tinc una pana amb vosaltres, que sou exagerats. Avui sí. Hòstia, mitja pana, això no es pot qualificar de pana. Bueno,